Doncs bon dia a tothom, veig algunes cares conegudes per aquí. La majoria em sembla que sou de departaments de la Generalitat, no? Sou de l'àrea jurídica, gabinets tècnics, sí? D'acord, jo us parlaré de la transparència de la Generalitat, les obligacions en matèria de transparència de la Generalitat en matèria de gestió econòmica. Llavors, els àmbits en els quals la Generalitat té obligacions són en matèria de pressupost, en matèria de comptabilitat, en tema de controls i en tema de subvencions. I, per tant, la meva exposició anirà una mica analitzant quines són les obligacions que té en cadascun d'aquests àmbits. En matèria de pressupost, les obligacions que té la Generalitat és que ha d'informar sobre el pressupost, amb la descripció de les partides pressupostàries anuals i les dades de la seva execució, de manera que se'n pugui conèixer el grau d'execució amb caràcter trimestral i de la seva liquidació i el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Per altra part, també té l'obligació de donar informació sobre els comptes anuals complets, els informes d'auditoria de comptes i de fiscalització dels òrgans de control extern. Pel que fa als informes d'auditoria de comptes i de fiscalització dels òrgans de control extern, el que fa referència als òrgans de control extern són les obligacions que té la Sindicatura de Comptes. La llei de transparència no fa un esment específic per als òrgans de control intern, malgrat que sí que considerem que tota l'activitat de control intern que fa la Intervenció General ha de ser, evidentment, transparentada i s'ha d'informar respecte a aquesta activitat. Per tant, aquí en els controls, en l'apartat de controls, no farem referència en aquells controls externs que cita la llei de transparència, que són els controls de la Sindicatura de Comptes, sinó que explicarem totes aquelles actuacions que tenim previstes de transparentar en matèria de controls interns, que són aquells que fa la Intervenció General i no la Sindicatura de Comptes. En quant a pressupost, en quant a execució del pressupost, perquè el pressupost sí que la Generalitat de Catalunya ja tenia la pràctica de fer-lo, la seva execució, de fer-lo molt transparent, però en canvi no informava tant de l'execució pressupostària, que en realitat és el que és més interessant per saber quines són les activitats públiques que s'estan portant a terme, no? El pressupost és una declaració d'intencions de què és el que es vol fer, però en realitat el que s'està fent és quan el pressupost s'està executant, per tant l'interessant és executar el pressupost. Llavors el que hem fet aquest any 2017 és constituir un fitxer de dades obertes sobre l'execució pressupostària i malgrat que la llei obliga a fer una informació trimestral, la informació que nosaltres donem és mensual. Intentem que sigui el màxim de puntual possible i la nostra intenció és fer-ho el dia 15 de cada mes, del mes següent. Considerem que aquesta informació, i això molts experts en matèria de transparència, i m'imagino que en la sessió n'heu parlat, en les sessions prèvies n'heu parlat, el primer beneficiari de la transparència és la pròpia organització. I per tant, jo us animo a tots els departaments a utilitzar aquest fitxer perquè realment és molt útil i dona moltes dades. És un fitxer que evidentment està destinat no al públic en general, perquè requereix d'una certa habilitat en el tractament de dades per utilitzar aquest fitxer i per interpretar aquest fitxer, però dintre dels departaments de la Generalitat jo crec que sí que hi podeu, us pot donar informació molt bona. Ara hi accedirem un moment, si la web ho permet. Està a dades obertes, per tant, ja en l'apartat de dades obertes hi ha aquesta informació i aquí donem informació sobre tant l'execució del pressupost de despeses com l'execució del pressupost d'ingressos. Aquest és l'execució del pressupost de despeses. Anem a mirar les dades, visualitzem les dades dins de la mateixa web i dono un fitxer d'aquest tipus, a veure si es carrega. Sí. Aquí podem triar l'exercici. Ara estem, l'últim que s'ha publicat és l'agost, que ara tenim uns dies perquè no estem a 15 i probablement aquest mes anirem amb retard, però aquí podem veure que hi ha l'execució des de l'any 2014 fins a l'any 2017, fins a l'agost del 2017. En els últims anys, des de l'any 17
ho tenim per mesos, anem publicant per mesos, dels anys anteriors 14, 15 i 16 només hi ha l'execució 31 de desembre de l'any. L'execució per mesos és acumulativa, eh? És a dir, que el mes de març no és l'execució del mes de març, sinó que és l'execució del mes de gener, febrer i març, i la del mes d'agost és la des de gener fins al mes d'agost. Per tant, si hi ha algú que vulgui fer un estudi mirant quina és l'execució mensual, ha de fer la diferència entre els dos mesos per obtenir les dades. Aquí les dades que tenim, la veritat és que és molt complet, tenim l'entitat, tenim el tipus de secció, tenim si és departament o no, l'ordre de la secció protocolària, els codis, aquest és el Departament d'Agricultura, el Servei Català de la Salut de primera línia, el Departament d'Agricultura, les direccions generals també. Anem a les dades. Aquí tenim el capítol, l'article, el concepte i arribem fins als 9 dígits. El codi de finançament també, si és finançament propi o si és finançament finalista de la Unió Europea, per exemple. Els crèdits, llavors, quant a la informació, tenim els crèdits inicials, crèdits extraordinaris, ampliació de crèdit, incorporació de romanents de crèdit, generacions de crèdit, augments per transferència, minoracions per transferència, pressupost definitiu, autoritzacions, disposicions, obligacions reconegudes i obligacions pagades. Per tant, aquest fitxer es pot descarregar en qualsevol, qualsevol format i la veritat és que us animo perquè jo penso per la pròpia Generalitat i pels propis departaments pot ser una eina molt útil. També ho és pel Parlament. Per exemple, hi ha moltes preguntes parlamentàries que fan referència a l'execució pressupostària, que fan referència a l'execució pressupostària i nosaltres sí que les contestem, evidentment, perquè ens arriben les preguntes sobre l'execució pressupostària, però intentem fer pedagogia i referir-los, dirigir-los en aquest fitxer perquè el coneguin i perquè si el volen consultar ells mateixos és una informació molt recent que realment els hi pot ser d'utilitat. Perdona, Margarida, crèdits inicials igual a la liquidació i el pressupost previst inicialment? El pressupost previst inicial hi és, Sí, el pressupost previst i crèdits inicials és exactament el mateix? Sí, el pressupost inicial i crèdits inicials és el mateix. El que no trobem aquí són dades clares, per exemple, de desviament, has de fer les operacions. Has de fer les operacions, sí. Això la transparència lliga bé? Depèn. Ara veurem, deixem continuar una miqueta la presentació i veurem que intentem produir instruments que serveixin a diferent públic. Aquest és l'instrument, el producte més desagregat que oferim perquè tot aquell que vulgui investigar ho pugui fer i va destinat bàsicament a universitats, a periodistes especialitzats, als parlamentaris que volen fer preguntes parlamentàries, als propis departaments que esteu acostumats a utilitzar aquest tipus de dades. Però estic d'acord amb tu que no és l'únic producte que hem de fer si volem realment informar la ciutadania de què és el que està passant amb el pressupost. Aquí hi ha una descripció del fitxer. Com us deia, el fitxer es pot descarregar en diferents formats, en CSV, en Excel... L'altra informació que donem també és, de la web del propi Departament d'Economia, una informació més elaborada, que sigui més intuitiva, que realment vagi destinada potser a un públic que deies igual. Que ja hi fem una petita elaboració i que és més entenedora pel públic en general. Per exemple, ara hi ha anat a la web, està a les declaracions pressupostàries, que anem enrere, i les altres informacions que estan a la web del departament està en l'apartat de seguiment del pressupost.
primer punt del nostre final. Anem a l'exercici 2017. Anem a les despeses, per exemple, i aquí tenim dos tipus d'informació. Ja desgreguem informació, i ara ho donem un sol fitxer, i ja desgreguem la informació, i fem un fitxer pels departaments i funcions departamentals, un altre per Parlament i escriure organismes estatutaris i consultius, un altre per entitats autònomes administratives i pel servei català de la salut. A cada un d'aquests punts d'aquests apartats tenim una informació que és Excel, que és una taula dinàmica, que no surt, però que és aquesta, en la qual tenim el tipus de secció, la secció, els crèdits inicials, el pressupost definitiu, per tant aquí ja ens hem enllat tota la part de modificació de crèdit que ens hem enllat, ja tenim el crèdit definitiu, per tant aquí ja donem una informació més elaborada. Donem les autoritzacions, les disposicions, el percentatge de disposicions sobre el crèdit definitiu, que hi ha cada percentatge com un gràfic molt visual que t'indica quin és el percentatge sobre el 100% de la partida sobre el departament. Tenim les obligacions reconegudes, les obligacions pagades, i tenim el percentatge de les obligacions reconegudes respecte al crèdit final i el saldo del pressupost. Aquesta taula dinàmica pots aplicar a diferents filtres. I a més al darrere de la taula dinàmica també té continguts que tenim tota la informació desagregada de totes les dades que tenim. Per tant, aquest sí que va destinat ja a un públic menys expert que necessita la informació més detallada. I a més ja hi ha incorporat una informació gràfica en el qual aquí també podem demanar al departament, fons departamental, organismes i tots els organismes administratius. Podem entrar a l'IFA de presidència, per exemple, i ens surt per exemple, salut, si entréssim dins de salut, ara ens sortiria quins són el pressupost d'ingressos de salut. Si cliquem a dintre, tornem a la situació anterior. Territori i sostenibilitat, anem a territori i sostenibilitat, i veiem quan és el pressupost per tant, que és el pressupost. Podem triar aquí, podem triar el mes que volem, ja tenim per fins a l'agost, però podem anar triant qualsevol dels mesos, cap a un de carregar-se, però hi ha tota la informació. Perdona, una pregunta. Has dit que estan les entitats autònomes administratives. El que són les entitats de dret públic, les empreses públiques, no. Oi que no? Vale. Sí, oi? Vale. Thank you.
aquest any 2016 s'ha fet públic perquè la direcció l'ha fet públic al Consell General, és el 31 de juliol. El 31 de juliol s'ha fet públic els avisos de salut a tots els departaments de l'administració de la Generalitat, per les entitats de salut administratives, com l'Institut de la Salut, com l'Institut de la Salut, com els consorcis, han informat i amb aquesta informació del Consell General sí que tenim previst que la persona construï també un fitxer de dades obertes en tot el Consell General, en tots els balanços de totes les entitats i amb el tractament del primer estem intentant fer un fitxer de dades obertes per penjar-li també de dades obertes perquè hi hagi informació. D'acord, aquests fitxers de dades obertes són fitxers de totals i no hi ha fitxers que siguin disponibles. De moment, per les entitats de dades públiques, dèiem, i per les altres entitats que no són administratives, que són administratives, les obligacions de transparència no s'estan assumint de forma corporativa, sinó que és per ser una entitat la que està obligada, i parlant d'un tant, amb entitats que fan molt bé, d'altres que fan molt bé, però en principi totes elles publiquen la seva tractat de transparència les seves obligacions en matèria de contabilitat. Per exemple, hi ha una informació de la Generalitat, que informa els centres anuals, que informa el pressupost, que posa a disposició la auditoria de comptes de la sindicatura de comptes, el control extern que veien, els centres anuals dels anys anteriors, tota la qüestió per milió, les expectes que fa. De manera que sí que tenim opció de també això per desenvolupar eines que els puguem d'una informació corporativa que jo crec que és la via, de tot allò que estigui, amb les facilitats que ara hi ha en el departament de l'ara, en les informàtiques, que ara estigui, d'una informació de carrer corporativa, que és que són les interessants i més més útils en cada una de les equipats de l'Ajunt. En quant al pla de control, que una mica més retrasat, es publica el pla anual de control de la intervenció general, no el control de la intervenció de comptes, es publica des de l'any 2015 el pla anual de control. Però aquest pla anual de control el que preveu és quines són les activitats de control de la intervenció general. Per tant, és una llista, un calendari, i quines seran les entitats que es controlaran i quins seran els processos que es controlaran. És a dir, tots els controls previstos, per exemple, en matèria de control de fons europeus, tots els controls previstos en matèria de contractes menors i de dieta, els controls previstos de les entitats, de les pròpies entitats de sector públic, aquells que tenen un control permanent i aquells que tenen un control per mistres, però només hi ha el calendari, per tant, estem realment publicant molt poc de cada. Després veurem al final de la presentació quin és el projecte que tenim per desenvolupar en matèria de control. Estem una mica aquí ara, que serà en l'apartat de subvencions, i després veurem en matèria de control que és el cost de previsió i per això que no s'ha dit. En relació a la subvenció, l'article 5 de la llei de subvencions sí que demana una relació actualitzada de les subvencions de forma permanent, per tant, que sigui actualitzada, de les subvencions previstes convocades en l'any. Els objectius d'efectes d'utilitat pública, pensant que la rellevància de les subvencions i per què l'administració pública de les subvencions és perquè hi ha unes activitats en l'àmbit privat que tenen rellevància pública que estan creant de les subvencions. Per tant, d'aquí deia l'obligació que es pareix perquè s'està creant un valor públic que està finançat per el suport públic i per tant, malgrat que l'execució d'aquest valor públic sigui per part d'entitat, perquè l'any que té és tota la ciutadania sigui conscient de quina és la valor pública que s'està fent. No només des de la situació pública, sinó també dels desitjos publicats, els desitjos otorgats, s'ha informat de l'import de l'objecte dels beneficiaris, s'ha de mantenir la informació durant 5 anys, i a de la subvenció s'ha de fer observar la seva publicitat, també és un mecanisme publicitat. S'ha d'informar també sobre el control financer de la subvenció. Aquí sí que és el control financer de la subvenció, que per tant, de la meva transparència, que fa el meu, que s'ha de publicitar el control interi que fa l'intervenció general, i de més estar en l'àmbit de la subvenció. És una de les coses que s'hauria de millorar probablement. I després ja s'ha de donar informació també de la justificació del retiment de comptes per part dels beneficiaris de la subvenció.
que per tant la llei és una mica ambigu i el tema de la justificació no és tant que s'hagi de fer públic, ja no entenem que no és tant que s'hagi de fer públic, cada cinc dels apartats que el beneficiari ha de complir en el moment de la justificació econòmica, dient que s'ha de fer per dir, sinó que la justificació s'ha fet bé, que realment l'activitat s'ha dit a terme, i que no és l'import que finalment s'ha acabat. Per tant, si no parlem aquí de les obligacions, és a dir, la part de la concessió que no informa de les disposicions, però la part de la justificació de la subvenció, allò que s'ha realitzat, allò que ha costat, allò que s'ha fet privat, seria l'obligació. Per tant, hauríem d'informar les dues coses, tant de la disposició com de la disposició. I després també hi ha sobre els propis beneficiaris que la Generalitat ha informat de les retribucions dels òrgans de direcció i administració de totes aquelles entitats que han percebut una subvenció superior a 10 milions. Això és el que tenim ara en matèria de com informar en matèria de subvencions i això. Doncs informar en matèria de subvencions i això no de forma corporativa, sinó que cadascun dels departaments informa de quines són les subvencions que tenen sigut concedides. No m'he trobat cap departament que informi encara de quines són les obligacions, sinó que només informa de les subvencions. Per exemple, el Departament d'Economia, que és el que és el que és el que públics previstos, aquí es dona accés a cadascun dels departaments, en el mercat de subvencions, que són per les subvencions i ajuts públics atorgats, es van a la pàgina web de cadascun dels departaments, que es publica. Per tant, és una informació molt poc. Sí, no és otorgada. Sí. Apartat de la llei, clar, primer et sobta, perquè dius, això volia que he de publicar totes les justificacions, les revocacions, els informes d'intervenció o de l'òrgan inter que tenim a l'agència sobre la fiscalització de les subvencions. Clar, després mires altres departaments, que és el que tots fem, suposo, no? I clar, un per l'altre suposo que ningú ho fa, no? Però clar, veus que la informació que es dona és només això, eh? Vull dir, les bases, les otorgades i punt. Tindries èxit. Per tant, aquesta part sí que ho podem considerar, però per tant, això ho hem dit oberta, i probablement aquesta, malgrat que tinguem una eina corporativa que ens permeti fer publicitat de les convocatòries, jo entenc que sempre estarà més en mans dels departaments i de l'entitat que convoqui la subvenció, que no fa de forma corporativa, perquè el canal té més possibilitat de conèixer un èxit públic objectiu, d'arribar a ells i de quina manera arribar a ells i quins són els instruments que ha d'utilitzar per arribar realment a un públic objectiu, que cada departament el té de diferent i que tenen un accés diferent a diferents mitjans, no diferents mitjans. Però tot el que fa referència a les concessions i subvencions i a les obligacions derivades d'aquestes concessions, a l'entregament, a les sancions, tot això jo entenc que s'ha de donar de forma corporativa i estem treballant per fer-ho. Per això que et dic ara, en aquests moments complint la llei amb una certa precarietat, s'ha deixat en mans dels departaments i de les altres entitats de la Generalitat de Catalunya que concedeixen subvencions i de moment estan informant bàsicament el que ja feia molt temps que estaven obligats, que és publicar la relació de beneficiaris amb la concessió de cada subvenció de beneficiaris i em sembla que era un import superior a no sé quant. Perdona, i això seria desintervenció, és a dir, tot el tema del... Ah, perdó, perdó. Ara
ara ho veiem. Ara, la llei de subvencions no és la llei de transparència, qui obliga també a fer publicitat de les subvencions és la llei general de subvencions. Té una modificació de l'any 2014, crec que va ser, que estableix la base de dades nacional de subvencions i una sèrie d'obligacions en matèria de transparència. Les accions en matèria de transparència que obliga la llei de subvencions són publicar les subvencions, les constitucions de la justificació, i preveu publicar les bases reguladores, publicar les convocatòries, publicar quines el pressupost que explica cada una de les convocatòries, l'objecte, els requisits dels terminis per accedir a aquestes subvencions, els beneficiaris i els imports tant del que s'ha aconseguit com del que s'ha justificat i les remuneracions per res, per res, tots aquells òrgans de direcció a més de 10.000 euros. No cal que ho apunteu, però després aquest PowerPoint està disponible. Llavors, la base de dades nacional de subvencions és una obligació derivada de la llei de subvencions, que està en l'article 20, és bàsic, per tant és obligat compliment per la Generalitat de Catalunya, i és un instrument del qual ha decidit l'Estat tenir per complir amb la llei de transparència estatal. Però com que és bàsic, és obligació per nosaltres. I de fet, nosaltres en aquesta informació que obliga la llei general de subvencions complim bàsicament amb el que ho preveu també la llei de transparència de la Generalitat, excepte el BIS. Aquesta aplicació, aquesta informació és d'obligat compliment per la llei del 2007 i la Generalitat ha concentrat molts esforços en donar compliment en aquesta primera fase de transparència en matèria de subvencions. M'agradaria una observació en relació amb aquest tema que és molt interessant, de la base de dades nacional i a més del tema de subvencions, perquè m'ha arribat informació de que la pròpia intervenció, el concepte subvenció sembla ser que ho està fent allargant, és a dir, es dona el cas de que encàrrecs de gestió que tenen una contraprestació per lo que tu encarregues s'està tractant com a subvenció i ho estan incorporant a la base de dades nacional. Home, jo prego que aquí, jo no sé si està la lletrada que ha vingut abans, però us heu de posar d'acord perquè em sembla que s'està generant un caos, remetent allà més de lo que s'hauria de remetre per concepte. Les institucions són les que són, L'apunto i ho deixo perquè ho tingueu en compte, Me l'apunto. En qualsevol cas, que es va fer una circular, crec, d'intervenció general, diferenciant el que eren transferències i el que eren subvencions, perquè jo crec que fins ara s'havia inclòs en subvencions transferències a altres administracions que potser no s'havien de considerar subvencions. Jo tenia la informació al revés, però m'apunto aquesta observació per estudiar el tema. Llavors, anem a mirar a veure com s'estructura la informació que tenim en aquest moment i com s'està fent pública la informació a través de la base de dades nacional de subvencions. És a dir, que complim els requeriments de la llei de transferència a través d'un instrument d'àmbit estatal, d'àmbit espanyol, i que es fa publicitat de les subvencions que s'estan atorgant en aquest moment. La informació s'estructura en els diferents àmbits, hi ha la convocatòria, hi ha la concessió de la subvenció i altres instruments d'ajut, hi ha informació sobre el pagament, devolucions que facin per renúncies que fan els beneficiaris a una subvenció atorgada, reintegrament perquè ha complert parcialment amb les obligacions que tenia de la subvenció atorgada, les sancions, les inhabilitacions i els beneficiaris d'aquesta subvenció. Aquesta és la informació que requereix la base de dades de la subvenció. Qui estan obligats a subministrar aquesta informació a la base de dades nacional de subvencions? Doncs estan obligats les administracions públiques, els organismes públics i entitats vinculades a aquestes administracions públiques, els consorcis, les mancomunitats, altres entitats públiques i qui s'estableixi reglamentàriament. La responsabilitat de la tramesa d'aquesta informació és de les comunitats autònomes i la pròpia llei diu que el responsable de la tramesa de la informació en matèria de subvencions en la base de dades nacional de subvencions serà de la intervenció general. Tant si tens la intervenció, la que ha concentrat tot l'aplicatiu que conté aquesta informació per la seva tramesa a la base de dades nacional. I la intervenció general es fa càrrec, és la responsable, segons la llei,
no només del sector administratiu de la Generalitat de Catalunya, sinó de tot el sector públic. Per tant, aquelles entitats de dret públic que no estan atorgant subvencions, són responsabilitat de la intervenció general, la tramesa, establir els canals de tramesa d'informació cap a la base de dades de subvencions. El contingut de la base de dades ha d'incloure referència a les bases reguladores de la subvenció, a la convocatòria, al programa pressupostari, que quin és el crèdit pressupostari, a qual s'imputen, l'objecte de la subvenció, la finalitat de la subvenció, la identificació dels beneficiaris, els ajuts atorgats i percebuts, i ja creiem que fins ara només estem, ara en aquests moments només estem obligant dels atorgats, i les resolucions de reintegrament i les possibles sancions. Les convocatòries de les subvencions, aquests efectes, un dels impactes que ha tingut la informació que es requereix, la base de dades nacional de subvenció és separar les bases reguladores de les convocatòries. Era una pràctica que teníem aquí a la Generalitat de Catalunya, normalment feien bases i convocatòries junts, o que moltes vegades aprofitàvem la convocatòria per modificar les bases. I que amb un sol acte... Què funciona? Aquí sobre. Sí. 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 Doncs el que dèiem, abans amb un sol acte ho solucionàvem, teníem una ordre cada any i allà hi posàvem les bases i hi posàvem la convocatòria. Degut a això hem hagut de separar convocatòries de... Llavors, un altre dels canvis que hi ha hagut important és que prèviament a la publicació del DOC necessites haver introduït totes les dades a la base de dades nacional de subvencions, perquè és obligatori que en el DOC es publiqui amb el codi de la base de dades nacional de subvencions la convocatòria de la subvenció. Per tant, la informació que requereix la base de dades nacional de subvencions és un fitxer de la convocatòria assignat, un extracte de la convocatòria, s'han ampliat les dades relatives als ajuts d'Estat, es demana informació sobre l'impacte geogràfic que tindrà la subvenció, a quin territori anirà destinat aquesta subvenció, i a més incorpora camps en castellà que fins ara, evidentment, no els havíem de complimentar. El procediment és aquest, es prepara la signatura i la convocatòria de la subvenció, s'envia en el RAC. S'envia en el registre d'ajuts i subvencions de la Generalitat de Catalunya. Es tramet la intervenció general, tramet aquesta informació a la base de dades nacional de subvencions i posteriorment es publica el DOC. Aquest és el procediment actual per la convocatòria que s'ha complicat per la informació que requereix la base de dades nacional de subvencions. Aquest és el mateix procediment, una mica més detallat. Sabeu que la Generalitat de Catalunya té un aplicatiu, està desenvolupant un aplicatiu, que és l'aplicatiu corporatiu de gestió de subvencions. Per facilitar la gestió de la transparència, el que està previst és que TAIS i RAIS, que és el Registre General de Subvencions, que estiguin connectats, que la informació no s'hagi de fer dues vegades i que tota la informació en matèria de subvencions es concentri en el RAIS. Per tant, el RAIS sí que tindrà un desenvolupament de Business Intelligence perquè amb aquest mòdul de Business Intelligence es pugui donar compliment a totes les obligacions en matèria de transparència. Evidentment, el TAIS ja requereix que sigui obligatori per tots els departaments i per tota la Generalitat que estigui donant subvencions. Hi ha algunes excepcions que ha d'aprovar el comitè director del TAIS, però convindria que hi haguessin el mínim possible d'excepcions perquè la informació que després requerirà RAIS, si no has gestionat la subvenció amb l'aplicatiu corporatiu, necessàriament s'haurà de desenvolupar alguna cosa per informar RAIS de totes aquestes dades que en el RAIS es requereixen i que no hi seran si no
s'utilitza TAIS. Tant TAIS com RAIS estan connectats en el GCAT, per tant, l'aplicatiu comptable de la Generalitat és qui informa de les dades comptables i, per tant, seran dades molt sòlides, perquè realment la integració dels tres sistemes serà total. El RAIS, que ara n'estàvem parlant, és l'instrument que concentrarà totes les obligacions de transparència en matèria de subvencions. És el registre de subvencions que preveu la llei de finances en l'article 96 bis. La finalitat del RAIS ja és promoure la transparència, la millora de la planificació i la gestió de les polítiques de les administracions públiques catalanes i col·laborar en la lluita contra el frau. L'àmbit subjectiu ampliat inclou l'administració local, és a dir, hi ha una modificació de la llei de finances que preveu que s'ampliï el RAIS amb totes les subvencions públiques atorgades en el territori de Catalunya, per tant, aquesta és una ampliació. Anem a parlar de les accions de millora de l'any 2017. En quant a pressupost, el repte més important és facilitar la interpretació. Sabem que són dades molt àrides per la gent que no està acostumada a treballar amb dades de pressupost. Ja hem fet un primer pas, que és en la web del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda. Hem incorporat gràfics interactius, hem incorporat també excels que ja estan elaborats amb una sèrie de filtres que permeten una interpretació molt més amigable de la informació pressupostària, i tenim previstes també una sèrie d'infografies que permetin la comprensió de les dades pressupostàries. En matèria de comptabilitat, i hem publicat els comptes anuals en format reutilitzable per a tot el sector administratiu. Ens queda pendent fer un fitxer de dades obertes amb totes aquestes dades que ara ja estan disponibles, per tal de que estiguin disponibles en el portal de dades obertes. En quant al pla de control, que només publiquem del pla de control les actuacions previstes, però no publiquem cap resultat, és a dir, no publiquem el resultat de cap de les auditories que es fa en matèria de control posterior de la Generalitat de Catalunya o de control financer. Aquí ara està previst fer-ho, per això s'està desenvolupant un aplicatiu informàtic que el que permet és estandarditzar els procediments, és a dir, no es poden publicar els informes d'auditoria, perquè cada informe d'auditoria va destinat i va dirigit només a la unitat que ha estat controlada o a l'organisme que ha estat controlat. De manera que es fa molt difícil publicar de forma separada, sense possibilitat de comparació, cadascun dels diferents informes d'auditoria. Aquest any s'ha iniciat un procés d'estandardització per tal de que hi hagi una qualificació de totes les incidències detectades, perquè totes les recomanacions que es donguin derivades d'aquestes incidències siguin homogènies a tota la Generalitat i que a partir d'aquí es puguin publicar dades agregades del resultat del control d'auditoria de la Intervenció General. En quant a subvencions, aquest any, probablement abans de final d'any, també podrem constituir a través del RAIS i la seva integració amb el GCAT un fitxer de dades obertes amb les obligacions de totes les subvencions concedides. El que no voldríem fer és fer el que ja s'està fent ara i que està cobert pels propis departaments, que és publicar només les concessions. És a dir, les concessions, evidentment que és molt més útil tenir-ho consolidat en un únic fitxer per totes les entitats del sector públic de la Generalitat, però és molt poc més del que s'està fent ara. Per tant, el primer pas que volem donar és publicar un fitxer de dades obertes, probablement amb explotacions que el facin comprensible, de les disposicions i de les obligacions concedides de totes les subvencions. I també està previst com a fase 2 l'obligació, que ja la tenim en una llei, d'informar sobre les subvencions a Catalunya, no només les subvencions que dona la Generalitat de Catalunya al seu sector públic, sinó també que dona les administracions locals. I això està dintre del pla de govern obert, és una de les actuacions que està dintre d'aquest pla de govern per el període 2017-2018. I aquí acabaria la meva exposició i estic disposat a que debatem i pregunteu i suggeriu
millores que es puguin abordar en l'àmbit de la gestió econòmica de la Generalitat.